Tortosa ha iniciat la campanya de Nadal amb l'encesa de l'enllumenat. Enguany s'han renovat els punts de llum i s'han instal·lat nous elements de decoració, tot plegat per suplir un dels elements ja habituals a la ciutat, la pista de gel, i atraure la gent al comerç local. I sobretot també una crida a la compra als nostres comerços, a les nostres botigues i també a la nostra restauració, perquè és molt important que confiem en el comerç de casa. No hem pogut tindre la pista de gel per les circumstàncies de la pandèmia i que ens hem hagut de readaptar i que a la vegada hem volgut també que hi haguessin més llums i que hi hagués més alegria, perquè estem en un moment complicat, on estem encara en una situació de prou confinament que ens fa que no puguem tindre el que tindrem en un Nadal normal, que esperem que l'any que ve pugui tornar a ser el Nadal que sempre havíem viscut. Precisament, amb la situació sanitària actual, ningú s'ha de preocupar pels regals de Nadal, ja que l'Ajuntament de Tortosa permet que tant el Pare Noel com els Reis Mags entren a la ciutat durant l'horari del toc de queda. He fet un ban especial per als xiquets i xiquetes de Tortosa, perquè clar, alguns m'havien dit que passaria si hi havia confinament i no podien sortir a partir de les 10 de la nit. I per tant, ha quedat clar en Esteban que els Reis i el Pare Noel tenen la llibertat de poder anar durant tota la nit, tant la nit de Reis com la nit de Nadal, i per tant poder portar tots els regals a totes les cases. Pel que fa a la cavalcada de Reis d'enguany, l'Ajuntament de Tortosa està a l'espera de les directrius del Procicat, que es preveu que surten la setmana que ve.